Hola, què tal? Ja hi som, un any més al Mercat Medieval de la ciutat de Vic. Enguany arriba la 27a edició, vol dir que són molts anys i en els que tradicionalment Televisió d'Osona hi hem estat presents. Un mercat medieval que també comença a comptar amb moltes visites, evidentment, recordin que coincideix amb la Fira de l'Avet d'Espinelves, hi ha molta gent dels que ens visiten que primer van un lloc i després l'altre. Però nosaltres on ens enfoquem realment és aquí, a la ciutat de Vic, on, doncs, com els deia al principi, Televisió d'Osona i tenim presència. Els deixem amb aquest reportatge perquè les persones, doncs, que no puguin venir, no puguin ser-hi en viu i en directe, tinguin l'oportunitat de veure-ho mitjançant les nostres càmeres. Doncs molt bé, fins aquí un petit tastet del que ha estat el Mercat Medieval de Vic un any més. Tradicionalment moltes cues, moltíssima gent, i nosaltres també habitualment solem acabar els reportatges aquí, a l'Olivera, on la majoria de gent, doncs, escriu una targeteta on hi posa desitjos per aquestes festes i també, com no, segurament per al 2024. Nosaltres us agraïm que ens aneu seguint a les xarxes i, com no, des d'aquí aprofitem l'avinentesa també tot l'equip que formem part de Televisió d'Osona, que tingueu unes molt bones festes.